Castelló és d'origen musulmà. Els habitants que vivien al recer del Castellet, cap a l'any 1000 aproximadament, no sap molt bé la data exacta, abandonen el recer del Castellet i es traslladen al Pla. Creuen a l'altra banda de l'Albaida i comencen a edificar les seues vivendes als costats del camí que portava de València a Xàtiva. He de tenir en compte que aquest era un camí molt antic i molt important, i a més ubiquen el poble en una zona lleugerament més elevada, el que protegia el poble de les avingudes dels rius, i a més era una zona molt fèrtil, amb un regadiu ja extès, amb la séquia del Terç. En el segle XIII, amb la conquesta de Jaume I, Castelló passa a ser cristiana i passa a dependre del terme particular de Xàtiva. Castelló dependrà de Xàtiva fins al segle XVI, en el que Castelló aconsegueix pagar el privilegi reial que li donava la independència de Xàtiva i li donava a Castelló el títol de vila reial. Castelló tradicionalment ha sigut sempre una zona d'horta on s'ha cultivat des de vinyes, oliveres, blat, molt de blat, però si hem de destacar algun cultiu caldria destacar la morera, que era el sustent dels cucs de seda que es criaven a les cases de Castelló i que alimentaven la indústria sedera tan important a la comarca de la Ribera i a València. Posteriorment tinguem el cultiu de l'arròs, que era font de múltiples conflictes sanitaris, però que també va permetre la notable riquesa dels castelloners, i ja en èpoques més modernes tinguem el cultiu del taronger i el més recent, quequi. Al cim de la muntanya del Castellet trobem les restes de la fortificació que dona nom a la muntanyeta i al poble de Castelló. Es tracta d'una fortificació que estaria dins de la tipologia de castell-refugi, que servia per a acollir els habitants de Castelló i d'altres alqueries properes davant de qualsevol amenaça externa, i fou construït segurament en l'època de regnes de taifes, estem parlant de cap al segle XI o XII. Tinguem ja notícies que en el segle XIII estava ja parcialment enderrocat i en posteriors guerres va ser derruït completament. Malgrat això, encara conservem fragments d'una de les torres de vigília, els aljubs i part dels murs. La fàbrica de paper, la fàbrica Alcanyar, fou fundada l'any 1879 pels germans Moroder. Era una fàbrica de paper que es va ubicar al costat del riu Albaida, aprofitant un anterior salt d'aigua que hi havia a la séquia que abastia un molí. La fàbrica és testimoni d'una colònia fabril molt important en l'època. De fet, la fàbrica és considerada la indústria més important de Castelló de tots els temps. Els propis obrers de la fàbrica treballaven en la colònia, on hi havia diversos serveis, com eren, per exemple, les vivendes dels obrers, forn de pa, escoles i altres. En la part sud de Castelló, en els terrenys més elevats del terme de Castelló, trobem els motors, que fou una obra d'enginyeria de finals del segle XIX, principis del XX, en la que es van col·locar 3 motors en 3 partides diferents del terme, que eren la Cutxera, la Nòria i els Recs, per a poder bombejar l'aigua de la séquia fins a aquestes zones i expandir el regadiu de Castelló. Així, el que es va aconseguir és portar el regadiu a tot el terme de Castelló i fer encara més intensiu el cultiu de la taronja, que ja s'havia extès en aquesta època. La Font Amarga és un paratge natural recuperat en els últims anys, on hi ha un brollador d'aigua salada al que antigament se li atribuïen propietats benèfiques per a la pell. És una reserva ecològica important de plantes autòctones com el Limonium manzanetianum. L'església, anteriorment anomenada de Santa Maria, en el seu nom medieval, fou fundada en el segle XIII per Jaume I, encara que tal com la conservem en l'actualitat presenta una estètica clarament barroca. Malgrat això, per la seva estructura podríem afirmar que es tracta d'una construcció del segle XV aproximadament. De l'església el que cal destacar sobretot és el claustre, construït per a ubicar en ell un cementeri, que és únic en la comarca, la capella de la Comunió, amb la seva cúpula de rajoles vidriades blaves típica valenciana, i en el seu interior els frescos de Lamberto Alonso dedicats als 4 evangelistes i als 4 sants pares. Sense cap mena de dubte, l'element més definitori i més característic de l'església és el seu campanar,
És d'època romànica, encara que no sabem a ciència certa quan es va construir. En origen sembla que estava exempt al cos de l'església i és un cas excepcional en la zona. Ens trobem a la plaça de l'Ermita, que era la plaça on es trobaven les eres. L'edifici de l'Ermita de Santa Bàrbara, que conservem en l'actualitat, data del segle XVIII i fou sufragat per complet per l'ermità, que era la persona que vivia i es feia càrrec de l'ermita, que era Antonio Vella. L'ermita, al llarg de la seva història, ha tingut diverses ubicacions, però sempre ha estat a les afores del poble i al costat del Camí la Barca. L'edifici del Col·legi Asil de Sant Domènec fou inaugurat l'any 1901, obra de l'arquitecte Joaquín Arnau Miramont, i fou construït a expenses de Salvador Gil i Dolores Calders. L'edifici fou construït en estil neogòtic amb trets del modernisme, com són la rajola vista, l'utilització del ferro i els grans vitralls. Durant la Guerra Civil, l'edifici fou habilitat per al seu ús com a hospital de carabiners. La plaça de l'Ajuntament i l'edifici de l'Ajuntament on ens trobem ara va ser construït parcialment sobre el solar d'un antic convent dels dominics que fou fundat l'any 1590 i que amb la desamortització del segle XIX va quedar abandonat per els dominics que l'habitaven i des de l'Ajuntament li van donar diferents usos, sobretot es va utilitzar com a escola. No fou fins al 1957 quan l'arquitecte municipal Eduardo Alegre Fallos construeix l'actual edifici que comparteix propietat amb la Séquia Escalona. Al costat de la plaça Picornell, on tinguem un monument dedicat al doctor Picornell, obra de Rafael Pérez Contel, tinguem el Teatre Ideal, que fou inaugurat l'any 1914 i és el segon més antic en el seu estil de tot el País Valencià. Ens trobem ara davant de l'edifici de l'Obrera, que era la seu de la Societat de Protecció i Instrucció d'Obreros, una societat fundada l'any 1881 i que en tots els aspectes va ser una societat modèlica, tant en funcionament com en estructura. Fou una societat molt important en l'època, hem de tindre en compte que cap a l'any 1930 comptava ja amb uns 1.200 socis, homes de Castelló, que és un percentatge molt elevat per a l'època, i l'edifici en el que ens trobem es va construir com a seu per a aquesta societat, data aproximadament de les primeres dècades del segle XX, sobre el 1910-1920, no se sap cert. El que sí que sabem cert és que l'any 1930 es fa una reinauguració de l'edifici perquè s'havia adquirit la casa veïna. Però en l'edifici de l'Obrera trobem l'Auditori Municipal, l'actual Auditori Municipal, que fou inaugurat l'any 1954 com a Cinema Rex. Després de molts anys que els castelloners demanaven la construcció d'un mercat cobert, finalment l'any 1928 s'inaugura l'actual edifici del mercat, que és obra de l'arquitecte Carles Carbonell. És un edifici que encara entraria dins l'arquitectura del ferro, encara que ja és un edifici molt tardà, però que encara es conserven algunes característiques d'aquest estil.